El dramaturg i guionista Rodolf Cirera ha donat molta vida al teatre valencià dels últims 40 anys. La seva passió per contar històries ha fet possible obres com El verí del teatre, Ràcor i Trio. Cirera juga amb el teatre per a remoure consciències, sense perdre el somriure. Silenci, callem. Quan s'obri el teló, qualsevol cosa és possible. Allò de que el teatre està en crisi o les arts escèniques estan en crisi és un tòpic, que és veritat que hi ha moments en els quals el teatre està, diguem-ne, més baix, hi ha resposta menor o les propostes són menys interessants, però el teatre és cíclic, reflexa molt bé les contradiccions de la societat en la qual apareix i també hem de tindre present que de tant en tant es produeixen canvis substancials en la manera d'entendre la diversió, el temps lliure, l'anar a veure un espectacle. Estem vivint un moment de gran canvi. El que passa és que en el país nostre hem anat durant èpoques molt llargues, molt desorientats, i el teatre públic no sabia molt bé per on anava, invadia territoris, feia programacions capritxoses, i tot això ha marcat, diguem-ne, un cert descrèdit dels escenaris i els centres de producció institucionals. Que hi hagi un teatre públic amb bona salut és fonamental per a que el teatre privat tingui també una bona salut. Jo sempre he pensat que de vegades amb l'empresa privada és més fàcil entendre's. I sembla contradictori, però és que amb l'empresa privada hi ha unes regles del joc clares i que des del primer moment saps com jugues. Si jo faig una sèrie per a televisió, sé que tinc una llibertat limitada, tinc unes regles del joc que he de seguir i he de donar un resultat. Si el resultat no és bo, sé que no continuaré fent aquest treball. Però també és veritat que moltes vegades, si el resultat és bo, tens un marge de llibertat de vegades major que si treballares amb l'empresa pública, en la qual hi ha moltíssima gent que considera la seva obligació controlar tot el que es fa. Vull dir-te, l'empresa pública de vegades té una miqueta una mentalitat com en l'exèrcit. Vull dir-te, hi ha massa graus, hi ha massa escalons, hi ha massa controladors. El teatre possiblement dona coses que el cinema ja no dona, segons per a quins espectadors. Jo comenté moltes vegades amb gent de la meva generació que anem molt poc al cinema perquè queden molt poques pel·lícules que realment siguin interessants. Hi ha un cinema molt adolescent, majoritàriament. Aleshores es diu que el bon cinema en aquest moment es veu en les sèries de televisió, que tu les pots veure a ta casa, al teu ritme, etc. Però quan vols veure un espectacle en viu que continua sent molt, molt atractiu, has d'anar forçosament al teatre. L'espectador ara jo crec que s'està formant. S'està formant una nova generació d'espectadors, als quals jo crec que per als quals haurem de recuperar també una part important d'esta memòria teatral que forma part de la memòria cultural de l'home occidental o de la dona occidental. Esta memòria que tu trobes quan vas a París, quan vas a Berlín, quan vas a Londres, on veus teatre de repertori, importants textos de teatre de repertori, que així, pel contrari, a Espanya i més concretament al País Valencià són molt més difícils de veure amb regularitat. El musical és una possibilitat d'espectacles teatrals terriblement atractius, dedicats a un públic majoritari i que de vegades es poden fer coses excel·lents. Hi ha musicals, no tots els musicals són de consumir i tirar, es poden fer moltes coses ben fetes. El que passa és que és un projecte molt, molt costós, que només el poden escometre o empreses privades amb molt de pes o el poden escometre empreses públiques, com en el cas que està passant ara amb l'Institut Valencià de Cultura, que ha muntat 2 musicals, un cada any, l'últim dels quals ha sigut interessant en tant que ha funcionat molt, molt bé de públic i ha demostrat que es pot fer un musical en valencià i que és una possibilitat més de les moltes que es poden oferir als espectadors.
Este teatre antigament era de la Casa dels Obrers, mon pare formava part de la directiva i tots els diumenges havia de fer la liquidació de les entrades venudes i això implicava que a la primera de les dues funcions que feien en el diumenge veníem tota la família, la meva mare per gust, jo no, però venia perquè no em quedava més remei i aleshores durant 3 o 4 anys vaig estar veient tots els diumenges una funció de teatre d'una heroica companyia, perquè cada setmana feien una funció nova. Era gent que treballava, era gent que començava a assajar a les 7 de la vesprada i que gràcies a l'apuntador cada setmana feien una obra distinta. I jo me vaig veure pràcticament tot el teatre espanyol de final del segle XIX o de principis del segle XX. Jo vaig començar a escriure per aquestes coses en l'adolescència, en preuniversitari, en l'escola Pia, feien concursos de literatura, concursos de poemes, i vaig començar a escriure allí. Però quan vam descobrir l'interès del teatre i quan sobretot ja entrat a la universitat, quan vam veure que el teatre era una manera de fer resistència a la situació política, vull dir que es van lligar totes les coses. La resistència política, l'intent d'escriure coses que pensàvem que eren importants en aquell moment, i tot això, i la pràctica escènica. Jo no hauria escrit si no haguera estat per a poder representar-ho posteriorment, perquè jo també en els meus inicis vaig jugar a ser actor, un actor dolentíssim, però també així als escenaris. Vull dir que tot es va juntar. Sí que crec que hi ha un tipus de teatre, diguem-ne, més o menys uniforme en la meva trajectòria, que són les coses escrites conjuntament amb el meu germà Josep Lluís, perquè en aquesta escriptura conjunta sí que vam treballar molt el món de la història. Vam intentar fer una reflexió, primer sobre la història del nostre país, després sobre la història de la Guerra Civil i els voltants de la Guerra Civil espanyola, i l'última trilogia, que no vam aconseguir acabar perquè el meu germà va faltar fa 2 anys, intentàvem reflexionar sobre la Segona Guerra Mundial i en aquest cas concret també sobre la reacció o la resposta dels intel·lectuals i dels artistes davant de situacions extremes, d'opcions polítiques extremes. Jo crec que la posició ha de ser, com a mínim, tindre els ulls ben oberts i no intentar enganyar-se. Nosaltres no pensem que tots els creadors hagin de ser uns herois, no som uns herois, som generalment gent covarda i gent mediocre, però sí que com a mínim hauríem de ser capaços de no mentir-nos a nosaltres mateixos. El nostre món contemporani és un món de traïdors. És una reflexió, jo no ajuste comptes. Seria terrible si haguérem de passar-nos la vida demanant explicacions a molta gent. Vull dir-te, la vida és com és, de vegades els traïdors som nosaltres, altres vegades són altres. El que hauríem de ser capaços és de negociar eixides a situacions que aparentment no tenen eixides. Jo confio moltíssim, és una frase que a mi sempre m'ha agradat moltíssim, aquesta frase final d'un tramvia anomenat The Siege, de Tennessee Williams, quan Blanche Dubois se l'emporten al manicomi i diu aquella frase: jo sempre he confiat en la bondat dels desconeguts. En aquest moment no és el meu món principal, el món teatral. La veritat és que he estat molts anys allunyat o mantenint una relació molt secundària. Jo fa 25 anys que em dedico al món audiovisual i és curiós, en el món audiovisual sí que em trobo realment molt més reconegut que en el món teatral. Passen els llibres i passen aquestes coses tan boniques que un dia una professora explica alguna cosa teua en classe i un alumne pregunta Rodolf Sirera, en quin any va morir? Perquè, evidentment, si estàs en un llibre, has de pertànyer al passat. Jo crec que aquest país nostre és un país una mica estrany
Normalment no s'acostuma a apostar per la gent que té una trajectòria més o menys llarga. Ens agrada molt la novetat i aleshores els elefants ja fem prou en buscar tranquil·lament el cementiri on podem descansar en pau. Particularment interessada en aquesta entrevista. La senyora Marquesa, ella mateixa. Sí, ella mateixa, la senyora Marquesa, m'ha demanat una cita. No em sabia, sí. En l'entreacte de la funció d'ahir va enviar-me un missatge. Desitjaria parlar uns minuts amb la senyora Gabriel de Beaumont, comedianta. Però, amiga meva, una actriu del meu prestigi està sempre ocupada. Avui mateix havia rellegit algunes obres. La veritat és que s'han fet molts verills del teatre, alguns desafortunats, altres molt encertats, però sobretot el problema és que en un moment determinat m'indignava que ningú no prestara atenció a altres coses que jo pensava que eren més consistents o més interessants. Vaig mantindre una certa distància i una certa hostilitat i no estava molt content en que se feren muntatges perquè de vegades es feien destarifos amb el muntatge. I fins a tal punt que un dia, és una anècdota divertida, uns actors van vindre a dir-me ens agradaria muntar el verí del teatre, però com a tu no t'agradarà, si ens escrius una obra per a dos personatges, seria estupendo. I aleshores vaig escriure Trio, que tractava d'uns actors que volien fer el verí del teatre, però l'autor no es deixava. M'ha servit per, d'alguna manera, alliberar-me de fantasmes i reconciliar-me una miqueta amb el teatre, amb el verí del teatre. Però si això us ha de fer feliç, estic disposada a representar per a vos el personatge i el fragment de l'obra que m'encomaneu. Insistís, Gabriel, insistís. A curt termini, no sé si a llarg termini, però el consum a la carta de televisió, de sèries, jo crec que és el futur de la ficció audiovisual i és on realment s'estan fent les coses més importants i prova d'això és que directors importants, actors i actrius importants que abans podien tindre reticència a treballar per a televisió estan en aquest moment protagonitzant els millors projectes i les millors històries que se fan en aquest moment per a la pantalla xicoteta. Quan era jove no era conscient que era un actor dolent, fa falta arribar a una certa maduresa per adonar-te'n. I la veritat és que l'única cosa que sí que m'ha resultat divertida és, de vegades, en alguna sèrie, fer una aparició d'aquestes fantasmes. Aquestes coses sí que m'han fet gràcia. Concretament, me'n recorden En temps de silenci, una sèrie que van fer per a TV3, que va funcionar molt bé. Hi havia una processó de Setmana Santa i vaig fer d'alcalde i això me va donar molta satisfacció. Les paraules et perdran, vas dir-me un dia. Són sempre les paraules dels altres, les paraules dels llibres. Vaig tractar de justificar-me, però ens coneixem prou bé. Coneixem les nostres mentides, fins i tot abans de pronunciar-les, d'evitar les circumstàncies, els moments perillosos i repetir, sense mirar-nos als ulls, que ens estimem el mateix que fan tots, perquè havíem de ser una excepció nosaltres.